Viure en una ciutat més sostenible requereix l'optimització de la mobilitat i la logística urbana de manera que es reduïsca el seu impacte ambiental i social. A aquest objectiu respon el projecte Sprout, en el qual participa València juntament amb altres 5 ciutats: Pàdova, Calis, Budapest, Tel Aviv i Ningbo. A València, en sintonia amb el Pla de Mobilitat de l'àrea metropolitana, s'implantaran 2 pilots. Un, destinat a fomentar la intermodalitat dels passatgers del metro, instal·lant aparcaments per a bicicletes. I el segon, per a facilitar la distribució d'última milla. Per això, s'instal·laran taquilles intel·ligents, gestionades i operades per Correos, per a l'entrega de paqueteria en les estacions de Colònia i Xàtiva en Metro València i en la de Luceros en el tram d'Alacant. Gràcies al segon pilot, es fomentarà la intermodalitat entre la bicicleta i el metro, instal·lant pàrquings segurs de bicicletes en algunes de les estacions de la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Es tracta d'estacionaments inicialment gratuïts i senzills d'utilitzar amb la targeta d'abonament de transport. Les primeres estacions a comptar amb el servei de cicloparc seran les de Torrent Avinguda i Empalment Metro València i el Campello en el tram d'Alacant. Gràcies al compromís de tots, aconseguirem una ciutat més neta i sostenible. En aquest projecte participen Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, la Fundació València Port i l'Ajuntament de València, amb el suport de la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat de la Generalitat Valenciana, finançat per la Comissió Europea a través del programa Horitzó 2020.